Avui es complixen 4 anys de l'arribada al port de València de l'Aquarius, l'embarcació que traslladava 629 migrants rescatats al Mediterrani. El govern espanyol els acollia després que Itàlia i Malta es negaren l'entrada. Des d'aleshores, alguns dels nostres ports són referència en el treball humanitari. El port de Borriana s'ha convertit en un referent per a les ONGs que treballen al Mediterrani gràcies al treball de l'ONG local Aurora Grup de Suport. Per part de la societat civil sí que vam veure que va haver una major sensibilitat. Hi ha que tindre en compte que estem treballant en quasi 20 ONGs a nivell internacional i donem suport fins a 9 vaixells. Un trànsit que s'ha incrementat després de l'arribada de l'Aquarius i perquè països com Malta o Itàlia impedissin la faena d'estes ONGs. People are supporting us with logistics, they support us with offering food, caring for us. Tot i l'onada de solidaritat que va provocar l'Aquarius, denuncien el que consideren polítiques d'inacció de la Unió Europea. I després hem vist amb el temps que el que ha predominat no ha sigut aquesta intenció que tenia el president del govern en un inici, sinó ha perdurat el discurs de l'Europa fortalesa, de l'externalització de fronteres. Les ONGs que treballen al mar consideren que poc ha canviat en aquest temps i que la societat ha tornat a deixar de banda aquesta realitat. Aquí sí que intervenen discursos polítics que eleccionen i volen contaminar, distorsionar i pervertir una realitat molt humana i convertir-la en un problema. Precisament avui, 4 anys després de l'arribada de l'Aquarius, comença a Paler la vista contra Matteo Salvini per no haver permès desembarcar a aquestes més de 600 persones que van arribar finalment a València.